La consellera d'Agricultura, Teresa Jordà, s'ha reunit amb representants i pagesos de la comunitat de regants de la DOP de l'Arròs Delta de l'Ebre per conèixer la seva situació actual, ara que a més comença la collita de l'arròs. Ho fa 8 mesos després del temporal Glòria que va afectar bona part del Delta de l'Ebre i que precisament això fa veure com un miracle que es pugui realitzar esta sega. La seva visita a Deltebre, la consellera d'Agricultura ha destacat el treball del sector de l'arròs i l'ús de les ajudes que han rebut per tal de recuperar la collita d'enguany. Jordà ha personalitzat en Marcela Otamendi, propietària de l'arrossar que ha visitat, esta lluita arrossaire contra els contratemps meteorològics. No es pot fer res sense la gent del territori. No podem pretendre canviar res sense el consens de la gent del territori. I a l'Ebre tenim aquest consens. Personalitzo en la Marcela l'esforç dels arrossaires del Delta de l'Ebre. Ells han ajudat i han estat des del primer moment treballant perquè aquest miracle, per aquesta història que avui expliquem, fos una realitat i sigués possible. Per fer possible este miracle, les Terres de l'Ebre han rebut 1.600.000 euros dividits en 2 línies, una per a les despeses de restitució del potencial productiu i l'altra per a compensar les càrregues financeres per operacions de finançament. A més, s'han destinat 3,8 milions d'euros per pagar les reparacions de la xarxa de rec i el sobrecost de l'electricitat per evacuar l'aigua de mar que havia inundat les finques terra endins. Quan t'obsessiones amb alguna cosa és que vols aconseguir alguna cosa. I aleshores l'obsessió nostra és que quan hi ha alguna desgràcia d'aquestes característiques és que aquell pagès pugui seguir fent la seva feina. Per aquell pagès, aquella pagesa, el que es dedica és a treballar aquella terra, que no només s'hi dedica, i que no només és la seva manera de viure, sinó que estima, no? Nosaltres volíem que aquí s'hi tornés a fer arròs, i avui venim a segar l'arròs, i aquest és el petit o gran miracle d'aquesta història que avui venim a explicar. I quan la consellera Jordà diu que ve a segar l'arròs, és en sentit literal. Després de la visita, s'ha enfilat a una segadora per acompanyar el pagès segant part del camp d'arròs, no sense abans recordar que no es poden evitar temporals com el Glòria, però sí contribuir a preservar el delta i mitigar els efectes del canvi climàtic.